Canyes, i de sobte 2015, l'any del canvi, i així estem, la gent de Compromís, escrivint este camí. I ara tot sembla que ha passat massa ràpid, però no ha estat així. Fa 4 anys que mirarem a la cara al poder i els obligarem a defugir la mirada, decidiren torpement menysprear-nos. Fa 4 anys que els advertíem que Compromís anàvem a construir el camí, que no arribàvem per a ser testimonials, que el nostre impuls era el de la gent compromesa amb els valors de la llibertat, la justícia, la solidaritat. Fa 4 anys trencàrem amb la paraula, el treball i l'honestedat, la rígida por que mantenia el nostre poble en la mentida i la injustícia. I de sobte 2015, i tot sembla que ha passat massa ràpid, però no ha estat així. Estos anys s'han marcat per l'amargura, la vergonya, la impotència i la indignació. Anys que hem patit la virulència de les polítiques de la dreta, que han sigut també víctimes de la tremenda incompetència i que s'han imposat unes regles del joc, postulats consagrats, que ens han desposseït de les nostres capacitats per decidir. I en realitat és que s'ha fet massa llarg, molt llarg. Dia rere dia, patint impagaments, serveis públics desmantelats, copagaments, acomiadaments, retallades, malbaratament, corrupció, manca de resposta i menyspreu absolut. S'ha fet massa llarg, quasi una tortura, veritat. Perquè després de 4 anys ja ningú deuria qüestionar que aquesta crisi era una estafa i que aquesta estafa significaria pobresa. Que passàrem del país de les meravelles al dels desfasos i dels desfasos a la fallida. Que aquesta democràcia segrestada anava a imposar la llei mordassa. Ha estat veritablement una tortura. Gent desposseïda de la seva condició de ciutadania a colp de fam i de fred. Pobresa, extrema, infantil, sense resposta, inhumana. Ciutadans al qui hi ha que qüestionar els seus drets perquè han passat a ser clients, mercantilitzant els serveis d'atenció, de l'educació, de la sanitat. Persones dependents, víctimes de governs sense escrúpols que fan de la necessitat caixa i ara norma el no tindre escapatòria de la seva dependència. Joves, elements decoratius, de fons als mítings presidencials, enemics del sistema quan arriba la primavera, amb una única resposta, que busquen altres carrers, ben lluny de sa casa. Majors, perduts entre elements d'alta tecnologia financera, estalvis estafats per sufragar blacks, comptes maquillats de Bankia, de la CAM, pelotazos d'amics constructors finançadors de campanyes electorals. I ara entren en escena, de nou, Rajoy i Fabra, dibuixant una realitat que ens és desconeguda, creant un miratge de recuperació a base de decrets, lleis i promeses d'última hora, com si aquests 4 anys no hagueren sigut una tortura. Demanant paciència, esforços i confiança. Senyors del Partit Popular, no saben que la fam no té paciència i venen ara a parlar-nos de llei de segona oportunitat com si és que alguna vegada s'hagi tingut una primera oportunitat amb ells. Quina oportunitat? Com? Per a qui? Senyor Fabra, el nostre infrafinançament, la seva incapacitat de resoldre l'històric tracte injust al País Valencià, la pèrdua d'inversions, considera que ha sigut el nostre esforç, l'aportació a la causa, a una grande i libre? No. Ha sigut el nostre sacrifici per la seva debilitat, per la seva incògnita condició de candidat, una submissió que ens ha portat a una tremenda factura. Senyor Rajoy, ens demana confiança? Vostè, el de Luis Sefuerte, el que no explica quant d'exemplar continua sent el ciudadano Fabra, el de Paco, delante, detrás, siempre a tu lado, com si no conegueren qui són,
Qui són Blasco, Cotino, Costa, Camps, Castedo, Ripoll? No els coneguem? Mireu, 4 anys de treball dur, molt dur, ens porten avui ací. El canvi imparable. Som el canvi imparable, la gent de Compromís, i ens atrevim. Ens atrevim a demanar-vos un somriure. Estem decidits, preparades, forts, perquè ja toca, és el moment de la gent. Perquè tota nit acaba, quan ix el sol, i és el moment de que brille amb tota la seva força. Perquè este camí, malgrat la foscor i l'amargura, és el camí que nosaltres recorrerem i farà història. La història d'un poble que decideix tornar a somriure i escriure el seu propi destí. I mireu, este país serà si el sud hi és. Este camí es recorrerà si caminem tots junts. Avui vos dic, companyes i companys, les nostres comarques, les del sud, arribem fortes, orgulloses i amb el millor i més gran somriure. I jo m'agradaria que els mirareu als ulls. Jo demanava en primàries que em deixareu ser la vostra veu. Però vull, demane, reclame i vaig a treballar perquè hi ha gent moltes altres veus del sud a les Corts Valencianes. Marian, Rafa, Josep, Cristina, este gran equip del sud, estes veus del sud van a guanyar aquestes eleccions, van a guanyar este país. L'anem a escriure nosaltres. Mònica, el sud te va a fer presidenta de la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies.